parlarem bàsicament de natalitat i demografia i com aquesta influeix en absolutament tots els aspectes de la vida de la societat, en l'economia, la llengua, etc. La primera ponència va a càrrec meu, porta per títol El llarg hivern, la demografia catalana en el context internacional, i bàsicament aquí farem un resum, intentarem fer un resum de per què, com estem, primer de tot saber com estem, per què és important la demografia, quines causes provoquen el col·lapse demogràfic, que molts cops no són les que la gent creu, i per últim, les solucions que té el col·lapse demogràfic, si és que en tenen. Molt bé. Primer de tot, per què ens ha d'importar la demografia, no? Bé, suposo que si sou aquí, en poc o menor grau, us importa. Doncs perquè és el factor subjacent de molts canvis polítics, econòmics i socials amb implicacions de primer grau. Primer exemple, els jueus ultraortodoxos o Haredim d'Israel. Com bé sabeu, els jueus ultraortodoxos és una gent que viu a la religió d'una manera, com diu el nom, ortodoxa, no? Tenen moltíssims fills, tenen una TCR aproximadament de 6-7 fills per dona. Què implica això? Doncs que la seva població es multiplica per 4 a cada generació. L'any 1948, quan es funda l'Estat d'Israel, eren només 400. Després, gràcies a la seva natalitat explosiva i una mica també d'immigració d'altres bandes, en l'actualitat són 1,4 milions de persones, sent el 14% de la població de l'Estat d'Israel. Al 2050, si segueixen les actuals taxes de natalitat, es calcula que seran 3,7 milions, un 26% de la població d'Israel. Perquè ens fem una idea, a Catalunya l'any 1948 érem aproximadament 3 milions de persones i a l'any 2050 amb les taxes de natalitat que portem serem, jo què sé, 1 milió. Els jueus Haredim n'eren 400 i està projectat que arribin a 3,7 milions. Bé, ho he comentat, però actualment a nivell polític són part del govern d'israelià i actuen en els interessos de la seva pròpia comunitat de manera decisiva. Segon exemple, una mica més semblant potser al català, Irlanda del Nord. A Irlanda del Nord sempre ha tingut una majoria protestant molt àmplia, però degut a factors doctrinals, els catòlics, la minoria catòlica que busca la unificació d'Irlanda, actualment ja és una majoria, degut sobretot a la molt més alta natalitat que tenen respecte als protestants. Aquí hi ha alguna gent que explicaria millor que jo els motius pels quals els catòlics nord-irlandesos tenen més fills que els protestants, temes religiosos, de no tenir prohibida la píndola anticonceptiva, que els protestants no la tenen, etc. Però bé, només veure que això provocarà canvis polítics. Hi ha un suport major a la Irlanda unificada que fa 20, 30 o 50 anys. Mentrestant, què passa a Catalunya? Bé, a Catalunya tenim les principals ciutats del país, poden ser un exemple Mataró o Badalona, on la població, diguéssim, autòctona representa menys d'un terç. Els resultats dels partits catalanistes són, en un cas, un 41%, 31% a Badalona. Quin és el millor predictor del vot independentista? No és la renda, no és si vius a la muntanya o a la costa, sinó que és el lloc de naixement. Entre els nascuts a Catalunya amb els seus avis nascuts a Catalunya, fins a un 80% ja està a favor, i qui ha nascut a fora amb els seus pares i avis nascuts a fora, és a la inversa. A Renaixença Demogràfica vam fer una piulada que va tenir molt d'èxit, es va retuitar per totes les Espanyes fins i tot, on es parlava qui vota els electors nascuts a l'estranger a Catalunya segons el CEO. Bé, veiem que un 40% vota en el PSC, Esquerra Republicana obté, no arriba al 15% dels vots, però és que després tota la resta de partits són PP, Comuns, Vox, i veiem que partits catalanistes com Junts o la CUP no arriben al 5% dels vots. Això ens indica com poden anar o com aniran els futurs resultats electorals a Catalunya. Fem 4 pinzellades de conceptes demogràfics bàsics. Com valorem la demografia d'una societat o d'un territori?
Primer de tot, la TFR. Els que ens seguiu a Twitter ja deveu estar empatxats de veure aquestes sigles. Bàsicament, és un índex que ens indica el nombre de fills que tindria una dona de mitjana des de l'inici a la fi de la seva vida reproductiva si procreés d'acord amb la taxa de fecunditat actual d'aquell grup d'edat. Si la TFR és superior o igual als 2,1 fills per dona, es considera que la següent generació serà superior. Si és inferior, serà inferior. Estem en el subreemplaçament. A Catalunya, perquè ho sapiguem, no estem ni a 1,8, ni a 1,7, ni a 1,5, estem actualment a l'1,1. Això indica que la població a cada generació es redueix en un 50%. Bé, anem a fer un exemple curiós. L'Eduard Farelo, sabeu qui és? És un actor de TV3, té 5 fills. Coneixeu la Batguial, la Muixca, no? Són 5. Bé, què passaria si ell i les seves conseqüents generacions tots tinguessin 5 fills, no? La primera generació d'ell tenim 5 nens. En 5 generacions, quanta gent creieu que serien? 200, 500, 1.000? 3.875, la població que té aproximadament una capital de comarca petita com Gandesa. Què passaria amb 10 generacions? Algú pot dir un nombre, 50.000, 100.000, 1 milió? No, 12 milions. Seria la població total de tots els països catalans. En 12 generacions, 300 milions, tota la Unió Europea. En 13 generacions, la Xina. I en 14 generacions seria la població de tota la Terra. Evidentment, aquí hi ha una mica de trampa perquè estem considerant que no es casen mai entre ells. Hi hauria un moment que aquesta gent es casaria entre ells i aquest efecte exponencial no seria tan alt, però si no n'è vero, è ben trovato. Bé, al segle XXI, la nació eurocultural que assoleixi una TFR superior als 2,1 de forma persistent guanyarà absolutament tot el poder. Hem vist el cas d'Israel. I els que no, simplement s'extingiran. Si 10.000 catalans actuals, els que som aquí, es conjuressin per tenir 3 fills, tots ells, durant 6 generacions, no estic parlant de 6 o 7 com els Haredim, estic parlant de 3, jo aquí veig gent que ja sé que té 3 o més. Seríem, en 6 generacions, 10,5 milions de persones. Vosaltres penseu que als Estats Units hi ha una part molt important de la població del que s'anomenen els WASP, els White Anglo-Saxon Protestants, que són uns 50-60 milions d'habitants, que descendeixen tots de les primeres poblacions del Mayflower i 3 o 3 vaixells més, que eren unes 500 persones. O sigui, en el temps, una natalitat molt alta té efectes absolutament explosius. Bé, anem a veure a nivell mundial com va l'evolució de la natalitat. Des dels anys 60-70 a l'actualitat hi ha hagut una caiguda molt vertiginosa de la natalitat a nivell mundial. Aquí podem veure com als anys 50, més o menys, estaven encara uns 5 fills per dona, 70, ha anat baixant molt, això és una del 2017 que diu 2,5, us puc dir que en l'actualitat es calcula que el 2024 el món va entrar per primer cop en el subreemplaçament globalment, d'acord? Perquè en els països industrialitzats es calcula el 2,1 fills per dona. A nivell mundial, com que hi ha països on la mortalitat infantil i juvenil és més alta, es calcula que està sobre el 2,2 aproximadament. El 2024 varien els càlculs, perquè falta sempre sortir el cens de la Índia, coses d'aquestes, però va estar sobre els 2,17, 2,15, llavors ja podem considerar que el món per primer cop a la història va baixar del reemplaçament. En l'antiguitat sí que és cert, hi havia vegades que poblacions que deien 6, 7, 8 fills per dona, però la mortalitat era tan alta, o sigui, venia una guerra, venia la pesta negra, en què la població sí que baixava, però com que quan s'havia passat aquest fenomen extern, la natalitat seguia sent molt alta, doncs no passava res, no? Avui en dia és un problema més greu perquè és una caiguda interna. Després ho comentarem quan parlem del procés de col·lapse demogràfic, però és un procés de caiguda de la població que és endogen, ve de l'interior mateix, no hi ha cap causa externa que la provoqui, d'acord? I com podem veure en el mapa, bàsicament destacar el continent africà com a país que està, com a continent que està sobre el reemplaçament. Aquí en aquest mapa està una mica desactualitzat, ja us dic jo que tots aquests països que es fica que estan entre el 2,1 i 2,5 de Sud-amèrica estan clarament per sota. El Marroc també l'últim cens del 2024 està a 1,8, 1,9. Seguim. El que dèiem, només Àfrica està per sobre del reemplaçament, tota la resta de continents i o països estan per sota, molt per sota. El cas xinès
a 1,1 fills per dona. Hi ha experts que consideren que inclús està inferior, perquè maquillen molt les estadístiques, no és gaire fiable tot el que surt d'allà, poden estar 1,1, 1, 0,9, no se sap. El país que tota la història ha estat el més poblat del món ho deixarà de ser, a més amb un col·lapse molt exagerat. Es considera que el món començarà a perdre població l'any 2060, no? Aquí podríeu dir, però no m'estàs dient que estem per sota del reemplaçament. Com pot ser que fins al 2060 encara seguim guanyant població, no? Bé, això és degut al... A veure on està aquesta diapositiva. A la inèrcia de la població, el que es diu el population momentum. Un cop la fecunditat es desploma, la població segueix creixent per un efecte d'una inèrcia. Els que neixen, per exemple, els millennials, a Catalunya els millennials, són un 40% inferior a la generació dels baby boomers, però la generació silenciosa, que són els pares dels baby boomers, són menys que els millennials. Llavors, tot i que la TFR estava a 1,3, la població seguia creixent per un fenomen d'inèrcia poblacional. Això és el que està passant actualment a molts països del món i a nivell mundial seguirà passant les properes dècades, però el procés per estar reduint la població ja està en marxa. Països on el col·lapse demogràfic és ja molt exagerat i una realitat. Corea del Sud és el país del món amb una TFR més baixa, aproximadament 0,7 fills per dona. A Catalunya no estem gaire millor, estem a l'1,1. Però podem veure els efectes com és una piràmide completament invertida. Al Japó, que és el país on la natalitat es va esfondrar abans. Podem veure com les generacions més grosses ja tenen 50 anys o més. Estan perdent un país que tenia 130 milions d'habitants. D'aquí 100 anys els càlculs diuen que poden arribar a ser 20. Així. Molt bé. Com estem a nivell d'Unió Europea? Cap país de la Unió Europea té, ni de lluny, la fecunditat suficient per mantenir la seva població de forma natural. Aquest d'aquí dalt crec que són les Illes Fèroe, unes illes de 5.000 habitants allà al Pol Nord. Catalunya ens trobem a la Champions League negativa de la menor fecunditat. I d'aquests d'aquí baix crec que només es guanya Andorra, vull dir que també són catalans. Hi ha una mica de diferències. França la té més alta, és cert. Hi ha algun país dels Balcans que sembla que la té una mica més, però en general tots estem molt per sota del reemplaçament. El cas italià o el cas alemany són casos claríssims de poblacions que s'estan envellint i que a la llarga, si segueix aquesta tendència, s'extingiran. Tenim poblacions de mitjana d'edat de 48 anys en el cas italià o alemany i aquestes piràmides estan falsejades per la immigració. Aquí si agaféssim una piràmide d'edat de la població autòctona, és pitjor. Anem a veure com estem nosaltres. Des que tenim registres, la població de Catalunya durant molts segles no arribava als 500.000 habitants. Aquí vam veure segle XIII, segle XIV, aquí durant la Guerra Civil Catalana va disminuir, això que dèiem, es tenien molts fills, però les circumstàncies feien que la població no augmentés. Després de la Guerra de Successió, curiosament el segle XVIII va ser un segle molt bo demogràficament. Econòmicament les coses anaven bé, devia començar a baixar una mica la mortalitat i la població, segles XVIII i XIX, es va disparar, a més, de forma endògena. No hi havia immigració, simplement eren naixements. En les últimes dècades veiem com la taxa de natalitat al segle XIX era molt alta, 4,5, tot això, perquè ens fem una idea, 4,5 què significa? 4,5 és la TFR que té actualment un país com l'Afganistan, d'acord? L'any 1925, principis del segle XX, la TFR de Catalunya estava sobre els 2,2 fills per dona. Pot semblar molt, però per aquelles dates això era estar just en el reemplaçament o inclús una mica per sota, d'acord? Per això hi havia ja molta manca de mà d'obra, venien murcians, aragonesos, a suplir les feines del metro de Barcelona, etc. En l'actualitat ens trobem amb valors molt baixos, clarament per sota del reemplaçament. Durant el franquisme va haver-hi aquesta pujada. Costa saber si realment és una pujada endògena de la TFR dels catalans o el fet de venir una immigració del sud d'Espanya que tenia TFRs molt elevades la va fer pujar. Nosaltres creiem que és una barreja, una mica, perquè tu parles amb gent dels anys 50, 60 i no és complicat trobar-te gent que et diu sí, som 8 germans, érem 6, però també hi ha aquest efecte d'immigració d'altres parts de l'Estat que la feien a pujar. En els darrers 50 anys. Això, l'any 1975, tenia una TFR de 2,8
va baixar en picat. L'any 1980 és l'any en el que a Catalunya vam baixar del reemplaçament. Des de llavors s'han mantingut amb valors molt baixos sempre. Quin és un dels mites de la baixa natalitat, no? Que està molt extès, per sort s'està començant a trencar. Bàsicament que és un tema econòmic, no? Clar, és com el car que és tenir un fill, no? El car que són els pisos. Tot és un tema econòmic, no tenim fills per temes econòmics. Com podem veure, això és l'any 1991, 1992, 1995. Aquí un pis, amb perdó pels boomers que hi ha aquí, que em diran que no, però un pis el compraves quasi amb una bossa de pipes i 4 cromos al bollicao. I no es tenien fills, ¿vale? En nombre absolut, de l'any 1975 van néixer 110.000 nens a Catalunya. En l'actualitat, si desglossem els naixements de mare nascuda a Catalunya o de mare nascuda a l'estranger, van néixer només 33.000. És una baixada d'un 70%. Actualment, el 50% dels progenitors, gairebé, dels nens nascuts a Catalunya, tenen un progenitor o els dos nascuts a fora. Bé, com dèiem, el population momentum o la inèrcia poblacional durant molts anys hem tingut creixements vegetatius positius, però a partir del 2018 el creixement vegetatiu total ja ha sigut negatiu. Si agafem el creixement vegetatiu de la població autòctona, és clarament negatiu des d'una dècada abans, des de l'any 2009. I això anirà pitjor perquè és un procés exponencialment negatiu. Cada cop, cada any, veureu que la diferència entre naixements i defuncions es va ampliant, es va ampliant, es va ampliant. D'acord? Com ha anat evolucionant la població autòctona de l'any 2000 al 2022? Doncs igualment, negatius tots els anys, excepte aquest període d'aquí que coincideix amb el naixement dels fills dels baby boomers. Clar, com que els nascuts als anys 60 i 70 eren molts, ells van tenir pocs fills, tenien una TFR baixa, 1,3, però al ser molts, això aconseguia que a nivell total, els naixements totals fossin una mica acceptables, per això va haver-hi molts problemes als instituts, barragons, anaven entrant tota aquesta cohort, i això va aconseguir que el creixement natural de la població a Catalunya, això crec que és l'any 2007, 2008 aproximadament, fos lleugerament positiu, però ja heu vist el que ha passat després. Aquesta barra sobresurtant perquè va ser l'any del Covid, però si treus amb aquesta barra, es veu clarament com va. Sense la immigració, a dia d'avui Catalunya tindria bastant menys de 6 milions de persones. I una estructura d'edat, no cal dir-ho, superenvellida. Com veiem, l'estructura de la piràmide d'edat és el que es coneix com un rombe. Fins a l'any 80 era una piràmide clarament i des de l'any 80 en endavant és una piràmide inversa. A Catalunya i l'estat espanyol hi ha una cosa curiosa que difereix una mica dels Estats Units i la resta d'Europa, que és que les generacions més nombroses, a part del baby boom, és la generació X, que són els nascuts als anys 70, perquè degut a certes dinàmiques especials d'Espanya, el baby boom va ser una mica més tardà, d'acord? Bé, el procés de col·lapse demogràfic. Què és el col·lapse demogràfic? Doncs és aquell fenomen que, com hem dit abans, per causes essencialment endògenes, decreix de forma accelerada. Accelerada per què? Perquè és un descens exponencial. I endògena perquè no és motivat ni per fams, ni guerres, ni la pesta negra, sinó que és perquè decidim no tenir fills. El procés pot durar entre 3 i 4 generacions, perquè si no es reverteix, al cap d'aquestes 3 o 4 generacions ja no queda ningú, bàsicament. Quines fases consisteix el col·lapse demogràfic? Ho podem subdividir en 3 etapes força clares. La primera és la fase d'envelliment, que a Catalunya ja l'hem passada, d'acord? És durar més o menys una i mitja generacions. La segona fase és la de descens de la població, que és la que ens trobem ara actualment. I la tercera fase és el fi del procés, que només pot passar o hi ha una despoblació, si no hi ha immigració externa hi ha una despoblació i al final allà no queda vivint ningú, o una substitució demogràfica. A Catalunya, diguéssim que estem entre la segona i la tercera fase. La primera fase és la fase d'envelliment, seria, per exemple, hem agafat la piràmide de població del Japó l'any 2016, de l'acceleració del creixement de la població. Encara hi ha més naixements que defuncions, això seria Catalunya any 2007, 2008, 2009, va augmentant l'edat mitjana de la població, però la gent encara no es nota gaire a la societat. Hi ha
indústries que necessiten mà d'obra, no en troben, però bàsicament els efectes no són gaire greus, no, anem tirant. Ara estem aquí, la fase del descens exponencial. La gent se'n comença a donar, escolta, que les pensions no es poden pagar, escolta, que ningú crea empreses, escolta, que ningú parla català, què està passant? Bé, doncs estem aquí. Hi ha una pèrdua neta de la població cada cop més gran, això és un procés exponencialment negatiu, la piràmide de població clarament és inversa totalment. I la tercera fase seria la fase de despoblament o substitució. Acabaríem com una vila abandonada del Pirineu o amb una substitució demogràfica. S'ha de dir que això d'aquí, el segell aprovat per la Unió Europea, actualment això ha canviat una mica. Ha canviat una mica perquè s'estaven començant a adonar que la cosa no va bé, però fins fa 4 dies estàvem aquí, dient, bueno, com que no ens podem reproduir, doncs portem aquí a mig món. Per això ja s'ha vist que és un complet desastre. Hi ha gent que no, a Catalunya costa una mica més, però tu vas mirant la resta de països del món, no sé, si seguiu el president dels Estats Units per les xarxes socials, jo fer una piulada, que si m'arriben a dir que jo veuria això fa 4 anys, pensaria que estava somiant, però no, fer una piulada, bàsicament, en fi, no entrarem en detalls, però bàsicament que ve dir que això és un desastre. Bé, el concepte del país negoci. Aquí no em vull trepitjar amb la presentació del nostre ponent Miquel Puig, però bàsicament a Renaixença Demogràfica creiem que el model de país que hi ha hagut fins ara, que han volgut fer les elits davant de la impossibilitat de tenir mà d'obra autòctona. Es vol mantenir un cert creixement econòmic a qualsevol preu, i diuen, no, necessitem que entri molta immigració. Quins països ho diuen? Absolutament tots els països desenvolupats, fins fa 4 dies ho deien, no? Com here we are open. Per què això no pot funcionar, no? La immigració massiva no pot ser una solució a llarg termini per diversos motius. Primer, que cada cop se'n necessita més. Com hem dit, el descens de la població autòctona és exponencial. Llavors, acabes que no trobes prou immigrants, sobretot qualificats, per tota la demanda que tindràs d'aquesta mà d'obra. Segon, la fecunditat dels països emissors està baixant de forma exagerada. Actualment, 2025, tots els països d'Amèrica Llatina, absolutament tots, estan per sota o molt per sota del reemplaçament. És un procés que ha passat en els últims, sobretot 10-15 anys. Les causes podríem explicar, no sé, els telèfons mòbils, països que han legalitzat l'avortament com Argentina, que abans no estava, han passat d'estar per sobre del reemplaçament a taxes que en molts casos són com les que tenim aquí. Per taxes, Argentina ha passat de 2,2 a 1,2 en 10 anys, el mateix ha passat a Colòmbia, Xile està a 0,8 o una cosa... Això la gent no ho sap, però estem aquí. Veus? No hi ha suficient immigració per cobrir tota la demanda. I després les nacions no aguantaran, de fet ja s'està veient, la fractura de cohesió social i hi haurà revoltes i canvis polítics que revertiran aquesta situació. Total, la fórmula del país negoci és inviable a llarg termini. Deixant de banda que, a banda dels problemes que pot crear aquí, és un espoli de capital humà totalment injust en nacions en desenvolupament. Si tu vas al Perú i els pocs metges que tenen, te'ls quedes aquí, què estàs provocant a la societat emissora? Hi ha una excepció, a veure, quin país, ja ho heu vist, quin país hi ha desenvolupat que estigui per sobre o molt per sobre la taxa de natalitat? Actualment només un, que és Israel. És un país que té o gent fanàticament en contra o fanàticament a favor. Aquí no estem per parlar d'aquest tema. Anem simplement a analitzar com és l'estructura demogràfica d'Israel i com és que tenen tants fills. És que a més és un tema de pressió existencial. A Israel, des del seu inici, s'ha fomentat molt fortament la natalitat dels jueus perquè sabien que o tenien molts de fills i eren més o acabarien esborrats del mapa. Ben Gurion, que és el seu primer president, com a exemple, ell ho deia clarament. Tota dona jueva que no tingui mínim 4 fills és una traïdora a la pàtria. Com podem veure, la TFR dels jueus a Israel l'any 1960 era de 3,49 i a dia d'avui és 3,05. S'ha mantingut més o menys. Quina era la natalitat dels àrabs palestins en aquella època? Era de 8 fills per dona. Ha anat baixant i actualment s'han igualat. Aquesta igualació de la TFR entre jueus i àrabs els assegura l'statu quo i, desgraciadament, condemna els palestins que, tot i tenir una TFR realment molt alta, la tenen més alta que l'Egipte, que Jordània, també hi ha un tema allà d'ells de tenir més fills, però com que els jueus la tenen tan alta, no podran sobrepassar-los demogràficament. Ells ho saben. Actualment Israel crec que té com el triple de naixements que Catalunya, on hi ha una població similar, perquè us feu una idea. Bé, quines raons i causes té el col·lapse demogràfic? La raó principal. A Catalunya
és la gran quantitat de dones que no tenen fills. Es calcula que entre un 30 i un 40% de les dones de la generació millennial no tindran fills, bé perquè no volen, bé perquè no han trobat la parella adequada, etc. Si totes les dones tinguessin fills en la proporció actual de les que en tenen a Catalunya, seríem molt a prop del reemplaçament. Vale? Aquí hem fet unes gràfiques on assenyalem quina estructura hi havia en el nombre de fills de diferents cohorts poblacionals. Les dones nascudes abans del 1950 a Catalunya hi havia un 42% que tenien 2 fills. Era, com actualment, la moda. No? La moda eren 2 fills. Però teníem un 23% que en tenien 3 i un 13% que en tenien 4 o més. Pel contrari, només hi havia un 7% de dones que no en tenien i un 15% que en tenien un. Què ha passat això a la generació del 65-1980, que és més o menys generació, sí, boomers X, generació X? Doncs que un 29% de dones no tenen fills, passem d'un 7 a un 29, passem d'un 15 a un 27 que en tenen un, les que en tenen 2 encara s'ha mantingut d'un 42% a un 34%, però veiem com les famílies nombroses, que són aquelles de 3 fills o més, han passat de ser un 40% a ser només un esquifit 9%. Com es tradueix això en la TFR? Passem del 2,21, que és just el reemplaçament una mica per sobre, o sigui, anàvem bé, però tampoc anàvem sobrats, a un esquifit 1,26%. Què ens indica això? Qualsevol política pública de foment de la natalitat que sigui exitosa ha de premiar el tercer i el quart fill. L'única manera de poder arribar al reemplaçament és que una part molt important de la població tingui famílies nombroses que són 3 o més, d'acord? I que el nombre de dones sense fills baixi de l'escandalós 30-40% actual a molt mínim un 20%. Calculem que si les dones que tenen fills tinguessin 3 fills de mitjana, 8 per 3, 2,4, si un 80% de les dones tinguessin fills i fossin 3 fills de mitjana, estaríem a 2,4 fills per dona, que estaríem bastant per sobre del reemplaçament. Vinga. Causes principals d'aquest descens. Primer, un procés d'urbanització generalitzada. Està comprovat que la gent en entorns rurals tendeix a tenir més fills per un tema d'espai, per un tema de mentalitat, de feina, no? Inclús la feina al camp, tenen més fills que la gent a les ciutats. En les ciutats i actualment a tot arreu ja el fill al final és una mascota cara. Fa 100 anys era un futur treballador que amb 10 anys t'estava allà esporgant la finca, no? La incorporació de la dona al mercat laboral. Això moltes vegades costa de dir, no? No sé per què, perquè és clarament potser el factor que ha influït més a la baixada de la natalitat, perquè tirem una mica enrere, a veure, tirem enrere... No, tirem enrere. Clar, molta gent diu, vale, sí, ha baixat la TFR un munt, no? Però aquí, entre l'any 1975 i l'any 1980, que és ja aquesta baixada forta, quins canvis van haver a la societat? Vas passar la dictadura de la democràcia, però quins canvis va portar això? Primer, es va legalitzar l'avortament. Es van legalitzar els contraceptius i, molt important també, es va legalitzar el divorci. Tot això podem estar d'acord o no, jo no estic en contra, però tot és una moneda amb dues cares. Van passar d'estar a 2,8 a 1,1 en una dècada i aquests canvis són realment els que influeixen. Com veurem ara mateix, els canvis econòmics no influeixen gens o insignificantment. Per què? Ara ja arribarem. Per què? Aquí hem ficat la taxa de natalitat de Catalunya i la taxa d'atur. Com podem veure, la relació no té relació. Puja, baixa, però la TFR segueix igualment baixa. Les diferents crisis, la reconversió industrial, les crisis postolimpíades, no tenen cap efecte. Aquí la crisi del 2008 no es pot veure com una lleugera baixada, però després es recupera l'economia i la TFR no es recupera. Els cicles econòmics tenen una influència molt baixa. On anàvem? Seguíem amb les causes. Aquí... Sí, com dèiem, el consum massiu de xarxes socials i televisió. El cas que dèiem de Sud-amèrica o molts països en desenvolupament. A la que arriben els mòbils, la gent comença a veure que es pot viure d'una manera diferent a la que havíem viscut allà tota la vida, la TFR es desploma. La secularització, molt important. Ara estem vivint en una societat post-catòlica. No? Les societats catòliques tradicionalment, Itàlia, Espanya,
Amèrica del Sud, Filipines, tenien TFRs molt altes sense necessitat de cap permís de paternitat ni cap escola bressol gratuïta. Quan entrem en un procés de postcatolicisme, curiosament, les nacions excatòliques, com pot ser Espanya, Itàlia, etc., són les que tenen TFRs més baixes del món. Aquí hi ha algun dels participants que segur que sabrien explicar millor que jo, Jordi, el perquè de tot això. Com dèiem, els diners no tenen un exemple molt alt. O sigui, a nivell mundial, només els països molt, molt pobres tenen TFRs altes. Tots els països més rics tenen TFRs que estan per sota del reemplaçament. Dins d'una mateixa societat, el mateix. No hi ha gaire correlació. Això és als Estats Units. D'acord? Als Estats Units, la gràfica verda és la cohort que va del 2008 al 2012. La vermella del 2013 al 2017 i la blava és la del 2018 al 2022. És la TFR de les dones per ingressos familiars. Com podem veure en l'actualitat, que és la línia blava, només l'1%, que són els que ingressen com a mínim $700.000 anuals, estan fregant el reemplaçament, però és que tota la resta estan molt per sota. No hi ha ni la típica forma de U que hi havia abans. No? Vull dir, fa 20 anys sí que és cert que veiem una TFR més alta en tots els segments de la societat, però actualment, encara que siguis multimilionari, costa molt d'arribar al reemplaçament. Sí, com dèiem, això ja ho hem comentat, els cicles d'atur a Catalunya i la TFR no hi ha cap variació, llavors podríem fer inclús la mateixa gràfica amb el preu per metre quadrat de l'habitatge i no té impacte. Per poblacions, podem agafar les ciutats més riques de Catalunya, les més pobres, a veure què passa. Tenen TFR diferent? No. Badia del Vallès, la més pobra de l'àrea metropolitana, TFR de 1 fill per dona. Sant Cugat, molt més rica, 1,15. Matadepera, encara més rica, 0,93. Cas de Ripoll, que és una població que està a les muntanyes, però té una mica més alta, 1,26. Però veiem que no hi ha cap tipus de diferència. Solucions. Existeixen solucions? Després d'aquest panorama negre que us he pintat? Doncs no hi ha una solució única en aquest procés de col·lapse demogràfic dins del paradigma modern. Si ens anem a visitar els Amish o els jueus ultraortodoxos, ells no tenen cap problema demogràfic. No? El tema és si les societats occidentals poden seguir unes societats tecnològiques i mínimament obertes sense extingir-nos. Creiem que la solució passa per un canvi de paradigma cultural que sigui capaç de tornar a posar la família en el centre de tot i les raons pels quals tenir aquesta família i tenir fills. Com hem dit, els incentius econòmics i de conciliació són necessaris, algú fan, són de justícia social dins d'un estat com el que vivim, socialdemòcrata, en què ja es paguen impostos i llavors rebem uns serveis, que s'ajudi a les famílies. Però per molts diners que donem té un impacte molt limitat. L'experimentació cultural és on es pot reeixir. Vincular natalitat al país, un nacionalisme fort, tornar a la fe dintre del que es pugui. Això és el que farà que la TFR es dispari. Només amb polítiques econòmiques, incentius de conciliació, no anem enlloc. Què aconseguirem amb aquestes mesures? Primer, augmentar el percentatge de dones que tenen fills, que es diu TMR, és l'acrònim, d'acord? Hem de passar del 40% de dones que no tenen ni tindran fills a màxim un 20% de dones sense fills. Segon punt, augmentar el número de fills que les dones que sí que en tenen, d'acord? Actualment estem sobre els 2, s'hauria d'anar a 3. Llavors, la fórmula de la TFR és la TMR, percentatges de dones que són mares, per la CPM, que és el nombre de fills de les dones que són mares. Si arribem a uns 3 fills per dona i ho multipliquem pel 80%, ens dona un 2,4. Estaríem sobrats per sobre del reemplaçament. Bé, conclusions. A quines conclusions podem arribar? Primer de tot, és massa tard per revertir a Catalunya, com a mínim, i a Europa, el col·lapse demogràfic o el declivi demogràfic, d'acord? El que hem d'aspirar, bàsicament, és a parar la caiguda i estabilitzar una població de catalans que pugui perpetuar-se. Els incentius econòmics i de conciliació són útils, però tenen un impacte limitat. L'única solució és aquest canvi cultural que torni a posar la família al centre i ens permeti retornar a TFRs estables que són superiors en el reemplaçament. Bé, per aquí dono finalitzada la meva intervenció. Ara és el torn de les preguntes per qui en tingui, d'acord?